Hola, sóc Marta Cava i com els hi ha fallat la convidada, sóc el segon plat de la Comoditat Valenciana. Benvingudes a la Comoditat Valenciana, la tertúlia d'actualitat en clau d'humor, feta en valencià i des del País Valencià. Tots anys després de la nostra senyera, puja una veu, germans vindran, i en el taller, i en el camp remolegen, càntics d'amor, himnes de pau. Benvingudes al 35è programa de la tercera temporada de la Comoditat Valenciana, la tertúlia d'actualitat en clau d'humor, feta en valencià i des del País Valencià. Avui, com sempre, m'acompanya Pere Álvaro, @Pere Álvaro al Twitter. Com estàs, Pere? Pues bueno, estic una miqueta bipolar. Estic molt content per tindre així a Marta, que ens ha fet el gran favor de l'any, perquè és cert que s'havia caigut la convidada per temes aliens a la voluntat de totes les parts implicades, coses que passen. I des d'ací moltíssimes gràcies, abans de res. I estic molt fet pols perquè estic molt cansat, perquè no descanse cap de setmana, perquè sóc un gambitero, i el cansament me dona un rotllo com depressió, aixina, que me veig a mi mateixa com un puto inútil i un incompetent. M'he autoanalitzat i he vist que me passa això. Saps que podries quedar-te un cap de setmana en casa tancat? Mai de la puta vida. Bueno, a veure, en la nostra defensa diré que en Marta havíem parlat per a que vinguera per a juny, o sigui, per al mes que ve. Vull dir, que estava programat, l'únic que pues, s'ha avançat un poquet. Bueno, Sí, a mi m'heu fet un favor. o sigui, que tot el món beneficiat. Com estàs? Sí. Com estàs, Marta? Bueno, bé, doncs mira, estic de vacances i super relaxada, es nota la meva cara, estic contenta de llonces, perquè això de no haver de tenir horaris i fer el que et doni la gana és meravellós. Així de són els meus caps de setmana. Sí. Sí. No, a veure, sí. Tant de bo, pues, mig any de vacances, mig any treballant. Això seria lo Sí. civilitzat. Proposta de Seria mínims. Proposta de una mínims. proposta de mínims. Bé, Pere, tens una presentació, no? Pues sí, Maxi, i podria començar igual que la presentació de l'anterior convidada, la Monty, perquè, bueno, és això que vas comentar. Arriba al final de la temporada, passem comptes de tota la gent que haurien d'haver convidat des de fa mesos, no ho van fer, i ara que tenim ja les vacances del podcast davant, ens entra una miqueta de vergonya torera i ens torna a anar suplicant a la gent que per favor que vinguin ja. I en el cas de la nostra Marta és encara pitjor perquè la tenim a la llista des de que vam fer la primera llista de convidats, fa com 2 anys o 2 anys i pico, o sigui que imperdonable. Marta Cava és de Premià de Mar, nascuda als 90, és diplomada en Biblioteconomia i Documentació per la Universitat de Barcelona i, entre moltes altres coses, col·labora amb un espai de llibres a la SER Catalunya i a la revista Caràcters de la Universitat de València. És militant de les biblioteques públiques, prescriptora literària, reencarnació a la terra de Jane Austen, veu de la raó de la sensatesa a la xarxa social de l'Oni o el tonto dels cohetes i sense ella el món seria molt més lleig i molt més ple de subnormals. Marta, benvingudíssima al teu podcast. Si això jo d'un podcast de dos tontos fos una falla, tu series la nostra fallera major. Relaxa't, digues el que vulgues, ens interromps com sempre sense problemes i benvinguda a la Comunitat Valenciana, un dels pocs podcasts de senyors que no intenta semblar una sotana de hacendado. T'estimem. Crec que mai m'havien fet una presentació tan maca. A partir d'ací, tot el programa va cara cap a baix. Sí. O sigui, Sí. Pere sempre fa igual, fa una presentació superbé i comencem a parlar i se'n va tota la En les merda. estadístiques d'escoltes hi ha un màxim quan jo faig la presentació i després ja cau en picat i al minut 15 la gent s'ho deixa allà i ja no... Un desastre. Com a mínim m'heu convidat. Segon plat tard, però m'heu convidat, perquè hi ha molts podcasts que sempre em fan hòstia, a veure si vens un dia, i jo, vale. I estic allà esperant i és com vulgueu, estic aquí, tinc temps, i és com, vale, la meva autoestima doncs agraeix que al final això es materialitzi. I bé, ja sabeu que ens podeu trobar a Twitter com @lacomoditat, a l'Instagram com @lacomoditat valenciana, al Mastodon com @lacomoditat, @mastodon.cat, que tenim un canal de difusió de Telegram on anem penjant els programes i demés, i que també podeu seguir a Podcast pel Valencià, @podcastpb, que és la ixeta que s'hem obert per i jo per a intentar treure diners dels podcasts. Realment és, de moment, treure diners per pagar programes cars que m'ajuden a no editar.
I això és un poquet... S'estàs costant una pasta, realment, eh? I bé, també tenim samarretes, però bueno, jo crec que vaig a ficar la cançoneta. A 12 euros, si en compres dos són 24 euros, si en compres tres són 36 euros, i si en compres quatre són 48 euros. Tenim de la talla Ripoll fins a la S i moltes samarretes per vendre. Necessitem els teus diners per pagar els vicis de podcasters, màxim no vol editar i el totem ja. És cosa meua o és la millor cançó de moment que mos ha fet la IA per a promocionar les samarretes a 12 euros? Jo crec que estem fent una gran campanya per a regularitzar i les IAs i que tinguin una legislació molt dura i molt estricta. Jo és que m'imagino els meus nets lluitant contra Skynet i els robots, samarretes 12 euros! És que és un autèntic desastre aquestes cançons teves, tio. El munt és que le faig sense vergonya, perquè jo tinc la lletra ja preparada, la còpia, i li dic lo primer que se m'ocorrís, i normalment de les 2 o 3 versions que me trau, pues, esta està bé. I, bueno, com sempre, ja vos vaig dient temes i anem començant a parlar d'ells, no? El primer és que la setmana passada, el dia 23, que era dijous, va haver la vaga de docents, que van parlar ja un poquet. Va haver manifestacions per tot el País Valencià, la més nombrosa va ser en València. Jo vaig estar per el matí en la concentració en el Cira, que també va estar molt bé, i ja per la vespre vaig anar a la manifestació, on realment era una manifestació que hi havia molta gent, no sabria dir les persones, perquè òbviament no, però bueno, va estar molt bé, va haver moltíssima gent. Hi ha poca cosa més que dir. Ha hagut un poc de polèmica en les xifres de seguiment que ha publicat la conselleria, que ha dit que eren molt poc. Jo realment pense que igual les va tunejar un poquet i tal, però no estan molt allà de la realitat, per lo que vaig parlar amb molts dels companys en molts instituts i vas parlant, i en el teu quan s'han fet la vaga i tal. I bueno, el seguiment en el territori valenciano parlant i en instituts d'un 40 o un 50, clar, jo no sé en escoles i demés com va anar, vull dir, tampoc m'ha pareixit una cosa molt estranya. Bueno, la qüestió és que se va fer la vaga, el conseller va dir que ells seguirien fent el que els donarà la gana i suposa que van haver moltíssimes més mobilitzacions pronte. Ha respost molt bé anul·lant la contractació de 5.000 professors. O sigui, està superbé, aquesta pressió que heu fet brutal, eh? Ha funcionat. A veure, segons tinc entès, no eren professors que estaven contratats, sinó que era un pla de millora en el qual s'anaven a contratar. I ells ho han anul·lat. Vull dir, jo no esperava més d'ells. Fer-ho, el col·locar-ho quan la vaga, això sí que ha sigut un poquet el somni, no? Però bueno, no, el problema és que, clar, com no esperes res d'ells, jo què sé, aquestes coses ja... Jo les donava per fetes, la veritat. És que no es No poden sé com- decebre, és un govern que no es pot decebre, o sigui, qualsevol cosa que passe, bueno, pues normal, fills de puta, ja està, no... Bueno, veurem, aconseguirem si n'hi haurà més vagues o no. Els sindicats de moment estan molt en contra de tot això. La veritat és que quasi tots els sindicats se van mobilitzar, van convocar la vaga i estaven en contra de tot això. Entre ells els sindicats més majoritaris. El majoritari és l'ESTEP, després anirà, no sé l'ordre, però comissions, UGT, tal, són els més majoritaris. I estaven tots ahí. També tenim una novetat sobre l'estadi del València i demés, que Pere, tu i jo no tenim ni la més remota idea. No tenim ja més retirada ni del futbol de València ni res. La majoria dels nostres oients possiblement tampoc, perquè són així més panques que el dimoni tot, i això del futbol i del València no els agrada. Suposo que ells veuran la sotana i se fliparan, i és la seva relació que tenen amb el futbol. Hi ha algú que sea del Llevant o d'algun equip estrany i aquestes coses. Però, bueno, sí, n'hi ha hagut en el ple municipal, pues, bueno, això ara tenim un àudio de Miquel Àngelo, que és l'única persona que coneixem que sap el que passa de futbol. És l'únic futbolero que coneixem, ho sento. Som aixina de potàxies, així. I el tema és... Som fifers, Pere, som fifers, Tu i jo som fifers, encara que no ens agrada el futbol. Jo no ho sé definir-ho ja. Jo ja no sé el que soc. Jo ja he arribat a un punt que jo ja no sé el que soc. Bueno, el cas, ara ficarà l'àudio Màxim, però que sapigueu que se va fer un mundial de futbol així a Espanya i s'ha de fer, el nou Mestalla ha d'estar acabat. S'ha d'acabar sí o sí perquè ha de jugar no sé quin equip misteriós, així i tal.
I això ho hem de pagar entre tots perquè Peter Lim, l'amo del València, pues no vol pagar. No vull pagar, no vull pagar, està superbé, no m'he molt seriós. I ho pagarem entre tots, bàsicament. Li done a l'àudio i a veure què mos ha contat. Bé, ara s'està debatent a l'Ajuntament de València aprovar les fitxes urbanístiques per a que el València pugui acabar l'estadi el nou Mestalla. I res, fins ara Peter Lim mai havia complert amb l'acord que s'havia fet entre Ajuntament, Generalitat i Club i de fet devaluava el projecte cada 2x3 i ara com ha sorgit la merda esta del Mundial de 2030 i Maria José Català i Vox volen ofrenar noves glòries a Espanya, pues res, volen que el València acabi el nou estadi. I avui el que ha fet el PSOE amb el suport de Compromís, una esmena que ja ha proposat Compromís, és que les fitxes s'aprovaren amb un aval en el que Peter Lim posava els diners com a aval per a que acabara el camp. O sigui que s'havia d'acabar el camp amb els diners posats per Peter Lim. I PP i Vox li han dit que no, perquè bàsicament des de Madrid diu que s'ha d'acabar el camp i s'ha d'acabar com siga i no s'ha de posar problemes al senyor empresari de Singapur. Això bàsicament ha sigut el que ha passat. I bé, i a nivell personal, i el que sempre he de fer des de la meva penya és que se tombe el nou Mestalla, se posa goma 2, se tombe per complet i se comença a parlar d'una reforma bona i ben feta de l'antic Mestalla, que és l'estadi més antic de tot l'estat espanyol, de primera divisió, perquè de segona està l'Sporting, que és més antic, i res. Aquesta és la nostra filosofia, sempre a favor del goma 2 i sempre a favor del València. Jo crec que ho ha explicat un poc clar, no? Ha recarcat goma 2, o sigui, està molt bé. Pues això, segurament al final això del Mestalla ho pagarem entre tots i punto, i no passa res. No? Si voleu anem avançant temes. El següent tema són un poc les europees. Jo he de fer així un xicotet avís, i és que la setmana que ve no tindrem podcast perquè jo estaré de corrector en les proves del selectiu i, bueno, massa faena. La meva vida no donarà de sí, de poder corregir, poder estar allí, organitzar-nos per a gravar, va ser una cabosa, aleshores no gravarem. I sí que farem un especial eleccions europees, que no sé exactament quina emoció tindrà això, Pere, però se farà. Zero. La mateixa emoció que em fa a mi anar a votar a les europees. Zero. Sí. Què te feia més il·lusió, votar a les catalanes o votar a les europees? Et diré que a les catalanes perquè tinc partit aquí a votar. A les europees no. Clar, és que estic intentant ser una bona demòcrata i anar a votar a les europees, però el problema és que no tinc una candidatura a qui em faci, ja no il·lusió, sinó dir, vale, els voto i quedar-me tranquil·la, amb una pinça al nas. No, és que no veig absolutament cap candidatura i no sé fins a quin punt votar una candidatura friqui d'esquerres, perquè he vist que hi ha una quantitat de candidatures d'esquerres a les europees, però gent que dius, on has estat tu en totes les eleccions? Perquè és que no t'he vist. Qui t'està finançant, també? Això és un altre tema. Vull dir, aquestes candidatures que surten del no-res i tenen pasta per fer una campanya per les europees. Sí. Claro. Ja, per ahí jo votaria Podemos, més que res per Irene Montero, perquè el seu home té un podcast i s'ha muntat un bar amb els col·legues i jo he de treure a Isa Dona d'Isa relació tòxica. Jo he d'enviar a Isa Dona 5 anyets a Brussel·les tranquil·lament, ciutat grisa, ciutat en poc atractiu, que ja estigui allí relaxar, sense marejar-se, i que el seu home se quede amb el seu puto podcast i el seu bar de tapes, la canallita... I els fills, I els tres fills. Ah, 3 fills. Bueno, en tot cas, farem un especial, contarem amb Ricard Xulia i, bueno, i no sé, bueno, està tot molt mal, també, i no sé qui més vindrà, la veritat. Ja. Tenim 15 dies per a pensar alguna cosa que no s'agafa el bou com l'última volta i ja està. Aleshores, això seria el diumenge i la setmana següent ja faríem programa normal. És la setmana que ve la que no hi haurà programa.
Pues això, realment jo poca cosa que dir. Jo crec que l'únic un poquet atractiu que té de cara al recompte serà si Compromís entra o no, que de moment pareix que sí, però... Ahí no se pot perdre. O sea, o entra a Compromís o se fot Vicent Marsà y se come los mocos. O sea, no podem perdre ahí. A dia d'avui, Marsà no ha dimitit de diputat en les Corts. Jo què voleu que vos diga? Jo no sé quina fe té en treure aquest lloc. També s'ha de dir que en les últimes eleccions generals la Àgueda Micó tampoc va dimitir en les Corts, no, Pere? Fins que no va obtindre la plaça de... Vull dir, és que pareix, juguen d'una manera que pareix que no s'ho creuen ni ells, però bueno. I també està el tema este de l'Albice i de més, del nou partit este a la dreta de Vox, si pot haver alguna cosa i, bueno, pues això. Bueno, si traurà o no les traurà. eleccions catalanes, què tal? Marta, tu que ara que tenim una catalana ahí... Jo, zero sorpresa. Vull dir, tot el que va passar sabia que passaria, per bé i per mal. I tenia col·legues que deien, hòstia, estic fatal, em vaig quedar supertocat, i dic, jo és que no sé per què, i a mi tot el que va passar m'ho imaginava, zero sorpresa. I no sé, ara el drama és qui pacta amb qui, perquè com hi hagi unes següents eleccions em sembla que no anirà a votar més enllà de la gent que vagi a les paperetes per partits, perquè la gent està molt cabrejada. Sí. I és aquest constant de, ai, és que no m'he votat això, eleccions, ai, és que no sé què. La gent comença a estar molt cremada i no sé, vull dir, ja em sembla que aquí va haver-hi una miqueta de baixa participació en aquestes últimes i com hi hagi unes altres serà un desastre. O sigui que com no facin un pacte Frankenstein d'aquest raro i després ens haguem de menjar aquest pacte, si hi ha unes noves eleccions serà un desastre per tothom, per tothom. I felicitar des d'aquí a l'assessor responsable que li va aconsellar Pere Aragonès preparar aquestes eleccions de cop perquè tot el contrari de les jugades mestres que tant ens agraden aquí, ha sigut tot el contrari. Un absolut desastre. Per tothom. Per tothom. Bueno, excepte per un partit que no esmentaré, que són els únics beneficiats. Bueno, dos. Però bueno. És que ahir estaven de l'Ullers pendents, ho estaven comentant, i clar, és que s'ha quedat igual. Seguís manant el PSC. O sea, ja manava abans, ja decidia qui feia acudits en TV3 i qui no, ja decidia quin aeroport s'ampliava, quina carretera se feia, on se ficava el Hard Rock, això decidia ell, i ara continuarà decidint-lo. I tots els demés ballant una miqueta el so que toque el carismàtic Salvador Illa. Exacte. O sea, jo què sé, és una cosa que... O sea, jo què sé, és que, clar, els valencians no podem, evidentment, tirar coets, ni per una volta no podem tirar coets, estem prohibit tirar coets actualment, o sea, és un horror, però, hòstia, mirem cap a dalt i diem, benvinguts. Pues mirem en el tema del hard rock i tal, tot això nosaltres ja ho vam viure, no sé, és com un revival norteño. Hola, fill, vinc del futur, vinc a advertir-te què passarà. És que jo tinc com una idea una miqueta botxa de que el País Valencià Perquè el hard rock, perdona, Pere, hard rock és terra mítica, más o menos. Hard rock és Eurovegas. Ahí s'anava a fer Eurovegas perquè estava el tonto este de Macao, que el que volia és que en Macao li rebaixaren la factura i per això amenaçava vindre a Espanya a muntar un Eurovegas. I això estava prou clar. El que passa és que aquí se van tornar bojos perquè som subnormals i estaven tots apostant i intentant ficar un Eurovegas al costat de la nostra casa. Els madrilenys volien un, ahir on aquests que són els terrenys de la Caixa se volia fer l'Eurovegas Catalunya i tal. El de Marinador va eixir, que era la proposta més lògica, perquè Marinador ja és una espècie d'Eurovegas. O sea, només falta ficar el casino, només falta llicència de casino i ja està. Llevar el casino del Port de Castelló i ficar-lo ahí i ja tens un Eurovegas. I ja ho tens muntat. Que era l'opció realment, per a que l'opció més lògica siga Marinador, o sea, tu fas una pregunta i la resposta correcta és Marinador, quina puta merda de pregunta estàs fent? Pues això era Eurovegas. Se lleva al balneari i se fa el casino, ja. El gordo, el balneari per ser l'han llevat perquè és il·legal. El gordo d'Eurovegas, sí, perquè no són aigües medicinals, és aigua del mar normal i correcte que li passen per un filtro d'Aquavita i no és medicinal, tio, és aigua del mar. No sabia que s'havien llevat el... Dient que eren aigües medicinals, però no, és aigua del mar pudenta.
amb pomelos, una piscina de pomelos podrits, que és un autèntic horror, poc romàntic. El cas és que el gordo d'Eurovega se va eixir en la seva, li va revisar la factura i en Macau, que és un paradís fiscal, una cosa rara que està per ahí, per Pacífic, no sé què, i aquí se van menjar els mocs tots. I aquí pues, està la Caixa, pues, que ha gastat uns diners comprant uns terrenys, i això, pues, la Caixa, que té la seu a València, per cert, ha de guanyar diners d'ahir com siga. I aleshores, pues, ahir se farà el que s'ha de fer. No, però jo diria lo de Terra Mítica, tipus megaprojecte que se fa enmig de la nada i que després acaba tot mig tancat, que no dona diners i que serà un desastre. En i que al final ho pagarem principi entre tots. Hard Rock ho duen els indis seminoles de Florida, Igual gestionen molt bé. que ells gestionen molt bé casinos i tal. És que això, possiblement el que siga casino i serà bé. Després tot el matxambrat que té al voltant d'hotels, camps de golf, adossats i merdes, soc prou escèptic perquè ja no són els putos anys 90. Però el que és el casino... I també hi ha un tema que, si voleu, després el parlem, quan sé que parlarem de turisme, que és aquesta cosa de Catalunya de viure de macrofestivals i macroinfraestructures i macroesdeveniments i Jocs Olímpics d'hivern en una muntanya on no hi ha neu, un casino a Tarragona, si total, Tarragona sempre ha sigut com aquesta idea, no?, de que l'Empordà no es toca perquè aquí, clar, ve el turisme de llonses, però en canvi Tarragona anem a posar les coses, Tarragona, Terres de l'Ebre, anem a posar tot lo lleig allà, no? I és aquesta política de Catalunya de dir, bueno, el Pirineu, total. Me'n recordo que algú va plantejar, no me'n recordo qui, que si es feien els Jocs Olímpics d'hivern, això faria que el tren pogués arribar fins a la zona de muntanya. I la gent deia, no, és que nosaltres no volem uns Jocs Olímpics d'hivern perquè arribi el tren. Nosaltres volem que arribi el tren. Vull dir, independentment, és que no té aquest sentit, no? I és això de viure d'això, de macrofestivals, de música, de cultura, de no sé què, i això està bé perquè, bueno, mira, es munta i es desmunta, però després portar aquestes coses que destrossen el territori, que es mengen els recursos i que atrauen un públic o un turista que dius, realment és el turista aquest el que vols atraure? Realment vols atraure algun turista? O sea, és la pregunta que jo crec que és... Necessitem? O sea... Més turista? És que no, és que ja està tot cobert. Vull dir, és que fins i tot jo que visc a 20 quilòmetres de Barcelona hi ha turistes i dius, home, per amor de Déu, ja prou, és que està tot, muntanya, mar, ciutats grans, tot. Bueno, ja que heu assegurat el tema, tirem per ahí, perquè jo tenia ahir el tema de la manifestació en Palma contra el turisme, que va ser una manifestació massiva, molta afluència de gent que se queixava pues, de que no se pot viure en les illes, no se pot viure en Mallorca, no se pot viure ni en Eivissa, ni Formentera, ni res, ni en Menorca, perquè és impossible comprar-se res. De fet, hi ha el cas d'una dona que era funcionària i que tots els dies anava a dormir en avió a la península i tornava. Vull dir, una cosa bochíssima, no? I també tenim així en València, no sé si has estat més o menys, segueixes un poc l'actualitat valenciana, però Maria José Català, l'alcaldessa, ha dit que cal limitar les llicències d'apartaments turístics i que prohibirà els megacreuers per al 2026. La pregunta és el que dia boluda. Què és un megacreuer? A veure, comencem per ahí. Què és? Bueno, jo només un incís. O sea, esta pava ha adelantat per l'esquerra a Salvador Illa. Sí. Ja directament. I el Botànic. El Botànic sí que és cert que hi va fer una comunicació, compromís, que me sembla guai perquè jo soc un tio molt utòpic en aquests aspectes i a mi quan un polític me tracta com una persona adulta jo me flipe. I ell va explicar que realment ho van proposar diverses voltes, però tant PP com PSOE van votar en contra, eren un govern en minoria i no van poder treure. Lo siento, benvinguts el PSOE el bàndol antiturista i benvingut també el PP ara mateix al bàndol antiturista. Això fa 4 anys hagués estat millor. Però si ho tenim ara, el cas és que, clar, una decisió de l'alcaldia de València que això hagués provocat que tota la premsa valenciana se tirés al coll de Joan Ribó i hagués demanat el seu cap emparat en una pica a les Torres de Serrans, ara és, gran decisió de doña Isabel. Entonces, doña María José, perdón, estava pensant en Ayuso. Bona decisió de María José. I, clar, estem tots... Sou una miqueta fills de puta, veritat? O sigui, sou una miqueta cabrons. I és, no sé, una demostració de qui té el poder realment, quins grups tenen el poder, independentment del que isca de les urnes, i ja està.
O sea, són uns grups que estan ahí, que tenen el poder i que realment els que decidissin el que se fa i no se fa. I ara sembla que han tingut un puntet d'intel·ligència igual a València volen controlar una miqueta el turisme per a que no siga com les Canàries, com les Balears o com la ciutat de Barcelona. No ho sé. Jo vull pensar perquè vull ser optimista. El pessimisme és antirevolucionari sempre. Jo crec que ara que han fet... Jo crec que estan adonant-se, me fa a mi la sensació, igual també són molt utòpic, de que el turisme tan massificat mata el turisme. És a dir, quan tu massifiques un lloc, la gent deixa d'anar a aquest lloc perquè allí no se pot anar i diuen, pues bueno, n'hi ha que controlar-ho. Ha de generar diners, als 4 que es genera diners, no a la major part de la població, ha de tindre els treballs precaris que ha de tindre i hem de tindre contents a la gent que molt financia les campanyes i que està ahí darrere, però, clar, per a mantindre aquest nivell n'hi haurà que limitar-ho d'alguna manera. De tota manera, és per al 2026 lo dels megacreuers. No saben què és un megacreuer i dubte molt que limiten res. I el tema de llicències, pues, bueno, és també un poquet... que no és ningú atac directe, ni molt menys somiar en la taxa turística. Que jo, molt a favor de la taxa turística, però a lo millor estem en un punt on, bueno, si cobres diners per això, millor, però hi ha moltes altres coses que fer, també. La tasa turística se va a estudiar que no lleva turistes, és una... Què va? Ningú deixarà de vindre a València per pagar 2 euros la nit. O sigui, ningú deixa d'anar a Roma, jo pagui 4 euros la nit i ningú deixa d'anar a Roma per pagar 4 euros la nit. No me jodas. És una estupidesa com una catedral. Bueno... No, espera, que puc parlar Marta. Sí. Sobre el tema de la tassa turística, jo no ho sabia i l'altre dia l'Anna Pacheco, que l'Anna Pacheco està molt a tope amb el tema del turisme perquè ha tret un llibret que tinc aquí que després ja us comentaré una miqueta, i va descobrir que ara a Barcelona, que hi ha la Biblioteca Gabriel García Márquez, i així uneixo jo els meus mons, que li han donat el premi a la millor biblioteca pública del món, li han donat premis d'arquitectura, està traient no només els visitants curiosos de la ciutat que volen veure aquesta gran biblioteca, que és un format de biblioteca europea bastant gran i unes mogudes així, sinó que també està portant turistes. I això començava a ser un problema per la biblioteca, no? Perquè la biblioteca té unes activitats i un modus operandi i de sobte es trobaven que per allà hi havia gent fent-se fotos. I era com, bueno, hi ha gent estudiant, s'han de fer activitats, hi ha gent que ve a llegir... I l'Anna Pacheco va publicar que jo no sabia aquesta dada, que la tassa turística només es pot destinar a temes turístics. Sí, és la trampa que se fa. I dic, vale, amigo, això no ho sabia. I clar, havien destinat diners a la biblioteca per atraure més turistes. I ho ficava així, destinar no sé quants diners a la Biblioteca García Márquez per atraure més turistes. I clar, aquí la gent va saltar i al cap d'una estona es veu com van canviar i van ficar més visitants. Clar, però és que una biblioteca no ha de tenir més visitants. Vull dir, si tu inverteixes pasta en una biblioteca és per obrir al màxim de temps perquè els usuaris, que no visitants, usuaris, perquè estan fent ús de la biblioteca, l'aprofitin. Ja sigui estudiants, llegint el diari, anant a un club de lectura, fent el que sigui. I clar, era com, uau, quina dinàmica més perversa, no? Perquè, a més, les biblioteques de Barcelona ja fa uns quants anys que estan fent aturades perquè estan denunciant que hi ha manca de manteniment, manca de personal, hi ha molts problemes, estan havent-hi moltes agressions, i clar, de sobte, la joia de la corona és que s'estan portant tota la pasta, però no se l'estan portant perquè funcioni millor, sinó que se l'estan portant per atreure més visitants, per poder presumir a Barcelona de, mira, que maco, pots venir a veure la Sagrada Família, passejar per les Rambles i veure la millor biblioteca del món, i és com, què estem fent? Vull dir, realment és això el que deia abans, realment cal més turisme, i a més agafar una cosa que és un equipament públic que dona el servei a la comunitat i l'estàs regalant al turisme. Quin sentit té? Traure diners, no? No sé. Clar, però quins diners? O sea, sí. És que, aquí fa 1.000 quilòmetres per a veure una puta biblioteca, per molt xula que siga. Si és la puta biblioteca d'Alexandria, tu perquè ets una friqui de biblioteques, però jo no sé que siga la puta biblioteca d'Alexandria o la biblioteca de la pornografia, una cosa super rara, pues jo no faig això. No ho sé, tío. És que aquí al País Valencià va passar una cosa pareguda, que és que se va aprovar després de discutir un muntó una taxa turística de merda, però obligatòriament havia de ser per a potenciar el turisme. Va ser la clàusula que va ficar la PSOE, el pitjor partit del món. Ja es coneixereu, ja, Marta, ja, ara que manda el cafè. Ja veuràs tu, Salvador Isla,
Perdona, vull dir, recordar que el 92, època Jocs Olímpics, qui manava era el PSC amb Pasqual Maragall i que, bueno, recordo vosaltres perquè sou de València, però suposo que teniu en ment una imatge que és una cosa que jo crec que és una de les coses pitjors que ha passat a Barcelona, que va ser una rua que va fer al Fòrum de les Cultures. Vull dir, una rua amb un autobús d'aquest descapotable que utilitza els equips de futbol per celebrar títols, on hi havia Joan Clos, amb Carlinhos Brown, que a partir d'aquí ja es va començar a portar aquesta cultura de la batucada. Vau ser vosaltres, vau ser vosaltres. És tot malament, tot malament. Vull dir, a més, el fòrum que ara ha acabat sent el lloc on es fa en Primavera Sound, no? I és com, bueno, ho han pogut salvar, però és que anem de mal en peor, bàsicament, perquè és que és com, Déu meu, tot malament. Pues això, i això hauria de ser per al turisme, o sea, realment. I això va a Charles Mason i va llevar la taxa turística, que era la seva gran promesa electoral. Que no s'ha cobrat €1 el turisme en tot el País Valencià. €1 a ningú turista. O sigui, al turista que passava per no sé quin poble de ni se menys li han cobrat mai ni €1, que és el pitjor, perquè dius, és que no ha servit absolutament per a res. I clar, la taxa turística hauria de ser, pues, espera, si vols fer un rotllo de que tant vaig a la Generalitat, al secret de l'Ajuntament i tal, però hauria de ser per a que les arques públiques reberen una miqueta de diners, ja que són uns sous de merda i ja que provoquen el desplaçament de la gent dels barris i ja que se carreguen l'entorn i ja que generen una economia pues, molt de merda, pues per lo menos que les arques públiques reben pasta i se puguen contratar professors, se puguen contratar pediatres, se puguen fer biblioteques públiques, etc etc etc. Coses lletges que cap turista vaig a veure-les, però que a mi me puguen fer un servei. O com a mínim, si no vols fer això, pal·liar un poc els efectes del turisme. També. Vull dir, ja que venen molts turistes, ficarem més línies de tren, més línies d'autobús, mirarem de gestionar millor les aigües per a poder tindre l'aigua més, que siga més, diguem, residual, que puguem reaprofitar, coses d'estes, no? Vull dir, coses de rojos. Pal·liem un poquet els efectes que està tinguent el turisme, no? Però és que ni això, és per a potenciar el turisme. Bueno, per exemple, el transport públic. Jo agafo una línia, que és la línia que fa la Costa del Maresme i una part de la Costa Brava, vale? O sigui, la meva línia fa Hospitalet de Llobregat i arriba fins a Blanes. Blanes és ja un destí molt turístic, vull dir, hi ha la part de Blanes, que és comarca de la Selva, però després tenim Calella, Pineda de Mar, Malgrat de Mar, Santa Susana, que són llocs molt turistificats des de fa molts anys. I clar, jo és una línia que agafo molt i de sobte et trobes, que està la línia patada de guiris perquè hi ha gent que potser no li interessa allotjar-se a Barcelona, sinó que busca un destí més de platja, més familiar, més tranquil, o fins i tot més de borratxera, perquè hi ha ciutats que estan molt encarades també a aquest turisme de borratxera, no? I, per exemple, Calella, que és un lloc que m'agrada molt anar-hi, tens el nucli antic, que és molt maco, i després tens una part de la ciutat que són tot complex turístic, o sigui, hotels, però macrohotels, no estem parlant d'un hotel, no, macrohotels, no? I m'he trobat que els guiris, a part d'utilitzar la línia, estan aprofitant i s'estan pillant els abonaments recurrents a Perro Sánchez. No puc dir això. L'últim cop que va dir Perro Sánchez a Twitter, una senyora em va renyar perquè em va dir que era molt de faig. Aquí pots dir Perro Sánchez. De fet, se diu Perro Sánchez. Però si ell mateix fa la broma i la seva senyora també, vull dir, a veure, no? I clar, estan aprofitant aquests abonaments perquè saben que no gastaran els viatges i pagaran €10 i els hi surt més a compte que les targetes que estan pensades pels turistes, no? I és com, hòstia, és que aquí estan vivint a Cuerpo de Rei i s'estan aprofitant de tot i clar, tots els diners que s'estan deixant, qui els està veient? Perquè jo no els estic veient. Ni tu ni ningú. O sigui, els trens passen igual de poc, igual de malament, igual de curts, igual de tot, i és com, bueno, i què és això? Lo de l'abonament recurrent no ho havia caigut, clar, s'ho agafen també i paguen €10. Jo he vist guiris. Perquè jo he vist guiris a l'estació, sí. Alguna vegada l'agafe, jo vaig ser 2-3 vegades a València. Vull dir, però l'agafe paga €10 i m'és molt més barat que si pagara 3 bitllets. Però dic, bueno, jo he vist que així paguen molts impostos així, fills de putes. Exacte. És que aquest és el tema. Aquest és el tema. I clar, és com, vale, però dic, on s'està veient aquests diners? En què? En subvencionar hotels? I clar, és que dius, què estem fent? En fer que l'entrada del Parkway, per exemple, sigui €3 més barat? No, és que jo necessito veure... Si venen aquí i es gasta la pasta,
com a mínim que els ciutadans que estem aquí ho notem d'alguna manera, perquè és que jo no noto res, jo simplement noto que vaig al tren i no tinc espai per respirar, perquè estan els guiris amb les maletes, perquè, clar, agafen i a vegades, clar, és que pillar-se un taxi, depèn d'on vinguis, fins a l'aeroport, és una pasta, i et surt més a compte anar fins a Barcelona, pillar-te el bus i anar cap allà, i és com, escolta, però és que fins i tot, per exemple, hi ha a la meva comarca, que és el Maresme, hi ha a l'Alt Maresme, que moltes de les poblacions estan encadades al turisme, i després estem la part de la Baix Maresme, que és la que està més a prop de Barcelona, que no està tan encara del turisme, però que ha passat, que ha sigut de sobte un auge d'apartaments turístics, pisos de lloguer per temporada i tot plegat, perquè, clar, la gent s'ha adonat que estan en un lloc supertranquil, a mitja hora del tren, i fantàstic, però aquí no estem parlant de turisme. O sigui, a Premià no s'està gestionant el turisme de cap manera, perquè és com, bueno, que vinguin, que nosaltres, bueno, ja alguna farem, i és com, bueno, algun dia hauríem de tenir el debat de com es regula tot això. Claro. I volies parlar d'un llibre també relacionat amb el tema del turisme? Jo crec que és el moment de... Sí, l'Anna Pacheco va fer aquest llibre que és Estuve aquí y me acordé de nosotros, imitant aquestes mítiques de samarretes de mis abuelos estuvieron en Benidorm y me trajeron esta camiseta. Una història sobre turisme, trabajo i classe. I és molt interessant perquè ella va participar infiltrada amb els treballadors d'hotels de luxes de Barcelona, no? I t'explica una miqueta les dinàmiques, no? I de fet hi ha un tio que li fica el sobrenom El Palace, perquè és un tio que sempre està molt ocupat i que se'n va jugar a pàdel i és el típic motivador d'empresa, de buen rollito, vamos a hacer cosas para, saps? Per coworkings i aquestes coses. I és insuportable, però pixes de riure quan el vegis. I llavors explica, a part de com funciona això, fa reflexions molt interessants sobre el turisme, no? I jo crec que em va volar el cap al principi quan, parlant ell amb un treballador d'hotel de luxe, li explicava que, clar, és això, estic esgotat, aquí fotem una d'hores, ens exigeixen que en no sé quant de temps arreglem no sé quantes habitacions, però jo quan agafo vacances necessito fer exactament això, agafar, fotre el camp d'aquí i que m'ho facin tot. I és com, vale, estem en aquest punt, jo crec, de contradicció que a mi em costa molt d'entendre, sobretot en perfil de gent d'esquerres, estic en contra del turisme a la meva ciutat perquè està passant això, perquè no sé què, han tancat aquest comerç, han tancat aquest restaurant, és que no puc anar enlloc perquè... I en canvi, quan agafen vacances... Se'n van a Venècia. Exacte. I és com, vale, és un peix que es mossega la cua, perquè tu estàs fent el mateix que t'estan fent tu a casa. I clar, és un debat incòmode, perquè ningú el vol tenir, perquè és com, clar, què faig jo amb les meves vacances si no puc marxar enlloc? I clar, aquí és on està el tema interessant, que ella no ho resol, però sí que comenta que hi ha un noi que està preparant també, em sembla que un llibre, on em sembla que anirà cap aquí, no? I és allò, jo, per exemple, estic reivindicant, per favor, balnearis públics i que es recuperin banys de mar. Vull dir, abans, la gent on s'anava a vacances? S'anava a vacances al mar a fer banys perquè anava superbé, per la pell, per les malalties, no sé què. I jo crec que també hem de treure el tema de vacances igual a viatjar. No, vacances és igual a descansar. Sí. Val? I el tema també que marca molt el tema de classe, em sembla que va sortir una notícia fa força mesos que comentava que no sé quin tant per cent de la població no podia viatjar. Sí. Perquè no els hi arribava, no? I era un tant per cent bastant elevat, no? O si tens xiquets, per exemple, no pots viatjar, tens una persona dependent, no pots viatjar, després molta gent, pues claro, tu no te pots agafar vacances com vulguis, realment. Aleshores, tu pots estar amb la teva parella té vacances, tu no. Tu pots ir, rotllo cap de setmana, una escapadeta, però molta gent no pot coincidir una parella la mateixa setmana, els dos, en agost, per anar a tal puesto. És una botxeria. I també hi ha l'altre tema que planteja, que és com les xarxes socials han pervertit també tot el tema de viatjar, no? Perquè a vegades hi ha gent que necessita viatjar per demostrar que ha estat a aquest lloc, no? I també és un peix que es mossega la cua perquè tu veus que X persona ha anat a Venècia i tu també vols anar a Venècia perquè has vist i t'ha agradat. Llavors tu vas a Venècia i publiques que has estat a Venècia, que he menjat aquí, he visitat això, no sé què, i una altra persona veurà que tu has anat a Venècia i clar, estem fent també campanyes de publicitat gratis a les ciutats i no estem veient un duro. Què estem tenint nosaltres? 4 likes, una mica de serotonina perquè, oh, mira, quanta gent li ha agradat aquesta foto que he fet del canal de Venècia, que no s'ha fet mai aquesta foto. Que va. I clar, planteja
tots aquests temes en un llibret superpetit, perquè és que és això, vull dir, jo l'única crítica que li faig al llibre és que realment és molt curt perquè es treu molt de suc, i ara es llegeix d'una tirada perquè t'hi fixes, no? I comenta un tema que sé que a vosaltres us agradarà, que l'Anna comenta que es veu que hi havia una sèrie que en sabia que es deia Paraíso, a Televisió Espanyola, que la recordava de quan era superjoveneta, que li havia flipat, perquè no sé si era un hotel a Punta Cana o alguna cosa així, no? Ara que s'ha ficat de moda la sèrie aquesta de White Lotus, que són tot de rics en un hotel de luxe, que els hi passen coses, doncs es veu que existia aquesta sèrie, que es veu que, no recordo com, però era un public reportatge encobert d'un propietari d'una cadena d'hotels que hi havia a Punta Cana, era un propietari espanyol, que va dir, anem a fer un public reportatge d'això, no? I clar, la gent es quedava amb, jo vull anar aquí i viure exactament igual que viuen ells. I clar, era això que era una publicitat subliminal d'alguna manera, no? I d'aquestes dinàmiques de pervertir-nos el cervell i de fer això, no? Fem una sèrie que passi en aquesta ciutat idíl·lica i segur que després treus estadístiques i veus que hi ha un increment del turisme de no sé quan, perquè la gent ha vist aquesta sèrie i vol anar allà, no? També, com a humans, som zero originals perquè és allò de, mira, una sèrie aquí, anem a... Dius, bueno, a veure, Home, també te'n pots anar a un lloc que no tingui una sèrie, però bueno. la sèrie Paradiso, no la recordem bé, estaria molt bé, però jo què sé, jo no aniria a Tor a viure el mateix que se va viure a Tor. Després hi ha un tema del turisme del true crime, però això ja és per un altre programa, perquè això, bueno... Jo és que, bueno, vaig flipar una miqueta de tota la penya que pujava al pobre aquell, que jo no tenia ni pujadeta idea que havia passat, m'ho va explicar una amiga que també és fanàtica del true crime, com totes les dones, o sigui, jo, com que una dona avisa al meu germà d'on estic, i l'última persona que m'ha vist en vida és esta chica. O sea, no te facis el loco, t'ho deixo gravat en un àudio que sàpigues que estic a punt d'entrar a sa casa. O sea, a mi m'agrada el true crime, també, i no soc xic, vull dir que també hi ha xics que les agrada. No me fie. Que venia de... sí, me va flipar moltíssim tota la gent que pujava a Tor i tot el tema, que jo crec que és una cosa molt escabrosa i molt tal. I per últim, jo què sé, si els teus principis no te limiten en la teva vida diària en algun aspecte, no són principis, són suggeriments. Jo què sé. Si som d'esquerra i som crítics amb el turisme, no hauríem de fer turisme o hauríem d'intentar no fer aquest turisme que a nosaltres ens fa la pua. Pots fer una escapadeta de cap de setmana, tornes a dormir a casa, ser respectuós, no intentar, jo què sé, intentar barrejar-te una miqueta, no fer el guiri, bàsicament no fer el guiri, no anar en bicicleta con un subnormal a 10 per hora per la vorera molestant a la gent, mil coses així, o sigui, comportar-te amb una miqueta d'idea i de respecte. Intentar no ser el turista que a tu te fot la vida. O haver d'agafar un avió 4 vegades l'any, que això és una altra, vull dir, aquí també les companyies low cost tenen molta culpa de tot. L'altre dia em sembla que vaig veure una companyia d'aquestes low cost oferint vols outlet, o sigui, més baratos del que estan... I dius, però bueno, què estàs pagant? O sigui, què estàs pagant? Si és que amb el que costa el bitllet no pagues ni la benzina. Vull dir, és que és absolutament increïble, no? I és també aquesta dèria de tinc 4 dies lliures, hòstia, hi ha uns bitllets per 50 euros per anar, no sé... Bueno, potser pots aprofitar aquests 4 dies lliures per descansar. @Álvaro. Podries agafar estos 4 dies per a netejar els finestres, que ja no se veu al carrer, no, Pere Álvaro? Però bueno, el Pere, quan té cap de setmana, se'n va a fer país i se'n va pel territori, que això també està jo molt bé. Jo me vaig a Parteres i coses així, sí. O sigui, clar, també fer país no vol dir que haguem de pujar tots a Tor el mateix cap de setmana, a part que Tor és una mica pervers pujar, però és allò de dir no cal que anem tots al mateix lloc, no? Que pots quedar-te a casa teva al sofà, bàsicament, ja està. A veure, jo crec que jo des de que he obert, o sigui, un poc raro això, des de que he obert els ulls un poquet en el tema del turisme i tal, perquè això que te sospites de que això és un model, no sé què, molesta les persones, encareix el preu de la vivenda, i arriba un moment que de repent dius, vale, això és una gran estafa, no? Jo la veritat és que jo tinc molts debats personals de on vaig, quan vaig i com vaig, moltes vegades, i cada vegada me costa més dir vaig a agafar un vol per anar-me'n a no sé quin lloc. De fet, fa temps que ni ho faig. A més, perquè viatjar, jo vos dic una cosa, jo crec que cal desromantitzar un poquet. Viatjar és molt cansat. És una cosa... Sí. Tu te'n vas 3 dies a una ciutat europea i vols veure això, vols veure allò, vols veure l'altre, i acabes fet una merda, tio. I si tens 5 dies de descans,
quin sentit té torturar-te d'aquesta manera durant 4 dies? Tindré 4 fotos i dir que he estat en la Torre Eiffel? No sé, és una cosa també. Sí, hi ha aquest tema del comentari típic de necessito vacances de les vacances, no? Bueno, doncs que potser que el que necessitaves era descansar i viatjar. O sigui, es pot viatjar, jo penso que es pot viatjar, però el problema és que volem consumir molt, visitar moltes ciutats en molt poc temps, en un any això, no? Agafar 4 avions, perquè, bueno, a veure, així aquest any he vist 4 ciutats, i després 4, i després, bueno, d'aquí uns anys em ratllo de la vida i me'n vaig a fer un viatge a Tailàndia per trobar-me a mi mateixa, que dius, bueno... Perquè t'has perdut, o sigui, t'has de trobar. Exacte. I és això, no? Hi ha el fet d'estar agafant compulsivament avions, que, bueno, que si agafes un tren també t'estàs anant a una ciutat a gentrificar i tal, que és un tema més d'ecologisme i tal, però clar, que ho hem concentrat tot a... és això, no? Vacances és igual a viatjar, quan vacances ha de ser igual a descansar. Sí. I de tant en tant fer-te un viatge. No, Penso. i fer les coses que realment t'agraden. No sé, vull dir, hi ha moltes Sí. coses que t'agraden i que en el dia a dia no pots fer i potser no impliquen agafar un avió o fer, jo què sé. Tio, m'agrada nadar en el mar, no sé què, i visc al costat, doncs vaig i nade i no fa falta anar-me'n a no sé quin altre puesto, jo què sé. Pots tenir una filia rara con la meua, que és fer fotos apartats, doncs quan tinc 2 o 3 dies, doncs dic, mira, tinc 2 o 3 dies per agarrar la càmera i anar-me'n a, jo què sé, a un lloc a lo millor està més junt i no aniria i tal, però sé que és un lloc tranquil, que no hi ha molta gent, que no moleste, no sé, jo què sé. I també el tema aquest, que aquesta tarda he estat al centre de Barcelona perquè he anat a veure una exposició i perquè s'ha despersonalitzat el centre i tots són llocs per guiris, clar, veia guiris fotent-se un refresc d'una coneguda marca de menjar ràpid i pensava, s'ha de ser molt tonto per anar a un dels països que millor es menja i acabar menjant en un lloc que segurament tens un a 15 minuts de casa teva. Vull dir, i que és exactament el mateix. I és com, hòstia, de debò? Clar, també entra un tema d'economia, no? De que potser t'has gastat uns diners en un viatge, l'allotjament, el no sé què, i bueno, menjar tirarem de barato i tirarem d'aquí perquè tens un menú per 6 euros. I és, uau, clar, és allò, no? I també hi ha un tema, que és el tema dels no llocs, que vaig llegir un article fa temps, no? Que parla de que tu te'n vas a un McDonald's, un Ikea, el que sigui d'una gran cadena i és igual a Massachusetts. He triat el pitjor. Massachusetts. Això, Texas. I és igual que aquí a Barcelona, no? I dius, hòstia, doncs realment això t'està portant viatjar? Vull dir, simplement és vaig a pillar les postals com qui caça Pokémons, de dir, bueno, he caçat la Sagrada Família, la Rambla, el Parkway, i una paella a la Barceloneta, però tota la resta és pura façana, perquè estàs anant al McDonald's, perquè estàs anant a vés a saber on, t'estàs comprant roba al Zara. El Zara està tot arreu, també. Dius, però què estàs fent? Sí. Vull dir, i la roba acostuma a ser gairebé la mateixa. Jo sí que vaig estar parlant amb alguna gent que se dedica al tema turístic i tal, i que té una miqueta de consciència, diu, és que venen els turistes i la nostra idea és que compren formatge d'aquí, un vinet d'aquí, una cosa d'aquí, o sea, forzar-los a que consumisquen coses d'aquí. O sea, si ve un turista i va al puto McDonald's, és un puto fracàs, realment. O sea, és... que jo que sé que és una cosa que és d'economia bàsica. Tu te compres un iPhone i tot el software és d'Apple. No te deixa que t'instal·les una cosa que no siga d'Apple. O sea, és exactament igual. Si ve un turista aquí i acaba donant diners a una multinacional americana, pues aquí has clavat la pota. Tu has de que se deixe amb un to de pasta, sí. En fi, que és un marronaco, sí. I ara que ho dius, quan estava parlant Marta això d'anar a llocs comuns, no? O no llocs, has dit? No sé si vos recordeu en Los Simpson quan viatgen al Chapo, que lo primer que fan és anar-se'n a un McDonald's, o, bueno, no sé si era un McDonald's, o una cadena d'estes. Se van a una cadena que està tot inspirat en Estats Units d'Amèrica. Sí. I era, anem a anar allí per veure com fan allí les coses, i no sé, era molt graciós, la veritat és que era un moment molt graciós. Anem avançant perquè portem quasi una hora i així no hi ha manera, i jo crec que tenim un altre tema que... Superfi. Jo crec que tenim un tema que en Marta estarà molt guai com a bibliotecària, i és el tema del regidor de Vox, el del Moño Llepaet, Jesús Albiol, que la Biblioteca de Borriana ha dit que no comprarà ni la pel·lícula de Barbie ni 20.000 especies d'abejas, segons ell, 20.000 especies d'abejas submarines, crec que li ha dit, o 20.000... És un fill de puta.
Jo, me si me permets, Marta, per a introduir una miqueta, és el govern dels cunyats. O sigui, és el teu cunyat al sopar de Nadal amb el nas ben blanquet que comença a dir barbaritats, que si las feminazis, que si no sé qué, que si el cine español, los de la ceja, no sé qué, las paguitas, mucho dinero en paguitas, una mujer te denuncia y vas a la cárcel y no se puede hacer nada, no sé qué. Són aquestes coses com passar per un xat GPT i que te faça un programa polític. És esta penya, tio. És lo pitjor que tenim com a societat és gent que està decidint i que està influint en la nostra... Però, o sea, realment, Marta, un polític pot decidir quines revistes estan en una biblioteca pública? Tècnicament no. Tècnicament no. Per què? Perquè unes persones, que són els tècnics, que són els bibliotecaris, la gent que treballa a les biblioteques, que representa que són els que saben i els que decideixen que agafen i que no. Vale? De fet, hi ha una cosa que es diu política de col·lecció, que el tenen totes les biblioteques. No m'he recordat de mirar a veure si hi havia la política de col·lecció a Borriana, però clar, és un document genèric que es diu, mira, nosaltres hem de tenir això, això, això i això, aquest tant per cent, no? El tema de la llengua, per exemple, sempre hi ha un tant per cent, etc. Ha d'haver-hi tants llibres per criatures, etc etc. Això és una cosa universal. Què passa? Que hi ha els tècnics que saben, però després venen uns polítics i decideixen no, perquè això ho farem així, així, així. I la resta de gent s'ho ha de menjar. Per què? Perquè són els que posen la pasta. Perquè si no, és el típic que t'amenacen bueno, si no ho fas, doncs et retallaré pressupost, etc etc. I és el cercle viciós que passa, però en qualsevol decisió política. Vull dir, a un ajuntament, a la Generalitat i fins i tot al Parlament Europeu, que cada cop que hi ha un canvi de color salta tot per als aires, no? I per això hi ha aquests tipus de documents, també per garantir una miqueta que independentment de qui mani, la biblioteca ha de regir-se per aquests criteris, no? Aquí també entra un tema de, a part de que estan, és el partit que és i estan en contra d'absolutament tot i necessiten cridar l'atenció i donar la nota, també hi ha un gran desconeixement, però això ja és un tema de la societat en general, de com funciona una biblioteca. Vull dir, per què és això? Perquè segurament aquest home va entrar i va dir, farem això, això i això. I segurament els hi van explicar, escolta, és que tu no pots decidir. Tu no pots fer això. Què va fer? Igual... Va amenaçar de dir, llavors no hi haurà diners per fer-ho. Vull dir, jo retallaré el pressupost i haureu de triar. I clar, cada cop tens menys per triar i clar, Barbie poden comprar-la igual, Vull dir, la biblioteca, ell no pot dir això sí, això no. I això també ve del tema que és el que m'interessa a mi, que és el que està passant als Estats Units, perquè és el que s'estan intentant copiar. Vull dir, els Estats Units tenen una moguda molt grossa des de fa molts anys amb el tema de la censura. De fet, només us diré que l'Associació Americana de Bibliotecaris té des de fa dècades una oficina que és Intellectual Freedom, el que seria aquí llibertat d'expressió, que es dediquen a fer campanyes de conscienciació i sobretot de vigilància del tema de la censura a escoles i a biblioteques públiques. Cada any, des dels 90, publiquen una llista dels llibres més censurats a escoles i biblioteques. Per posar un exemple que tothom conegui, Harry Potter. Harry Potter va estar censurat no per les opinions ara que té aquesta dona, sinó perquè deien que incitava al satanisme. Que eren antifamília perquè no promulgaven valors de família els valors de la família tradicional. I com això, hi ha llibres que estan vetats perquè hi ha insults, hi ha relacions sexuals, hi ha relacions homosexuals, hi ha coses profanes. Vull dir, perquè a més et fiquen al llibre i et fiquen els motius pels quals han estat censurats. No hi ha coses que et poses les mans al cap i dius, hòstia, però de debò. I això és tot aquest rotllo, el síndrome, m'agrada dir-li Helen Lovejoy, abans que hem mencionat el Simpson, no? És aquesta gent, aquestes persones blanques, tradicionals, que segurament és gent que viu en un suburbi, en una casa fantàstica de postal i que no tenen res més a fer amb la seva vida i que decideixen anar a queixar-se de és que tens aquest llibre aquí i potser un nen l'agafa. I potser està a la secció d'adults. I que es pensen, no, és que vindrà un nen i veurà això, aquesta coberta de llibre i és un llibre que... No passa res, vull dir, tot el material que hi ha en una biblioteca, ningú t'obliga a agafar-lo, ningú. Tu pots entrar i veure Barbie i ningú t'està dient, no veus una bibliotecària i t'està dient, agafa Barbie, has de veure la pel·li de Barbie. No, és que aquí ningú t'està obligant absolutament res, però està allà per si a algú li interessa. Però clar, tenen aquesta cosa de paranoia, és que nadie va pensar en los niños, i si el meu fill agafa Barbie i veu Barbie, què? És que clar, esteu dilapidant-li la infància, li esteu posant idees feministes... Ningú l'està obligant. I clar, és això, no? És el tema de la censura i és el tema del desconeixement
i del poc respecte que se'ns té les bibliotecàries a tot arreu. Perquè aquí se'ns menysté, vull dir, aquí cada cop que hi ha un tema de biblioteques, a tothom surt especialistes, per exemple, un tema que aquí surt recurrentment a Catalunya, que és un tema que ja, és que em sap greu, però ja ric, és que tens gent d'una banda acusant-te de que no tens prou llibres en català i després et surt una altra persona dient que no tens prou llibres en castellà. I dic, aclariu-vos. O una cosa o l'altra, però les dues no poden ser. ¿Vale? I recordar des d'aquí que el castellà és l'idioma dominant de la indústria editorial. Això vol dir que és la llengua amb la que més s'editen els llibres. I, per tant, les biblioteques comprem el que hi ha. No és culpa nostra. I la gent ens diu que és culpa nostra. I és com, a veure, xaval, com t'explico jo? Ja. Compro el que hi ha. De fet, Ja està. Marta, si me permets, en això que estaves dient, el censor este de Borriana, realment en la biblioteca els primers llibres que va censurar eren uns llibres infantils sobre la diversitat de les famílies i de més, no? Tinc una mare, tinc dues famílies, tal, no sé què. I un dels que estava ahí era tinc un pare i una mare. Que dius, però anem a veure, tinc un pare i una mare, quin problema tens ahí, tio? És una cosa... Que fan... En part perquè estarien en valencià, també, suposo. M'has explicat molt bé, Marta, que volen és importar coses dels Estats Units d'Amèrica que no és la nostra cultura. Hi ha molta influència evangèlica i tal. El tema de Harry Potter de la bruixeria també passava en els jocs de rol, per exemple. Els jocs de rol van tindre molt de problema perquè, clar, n'hi havia encisos i n'hi havia spells, n'hi havia nigromància i tal, i és tot un joc, però clar, això se va intentar prohibir en el seu moment. I lo de Harry Potter va ser perquè feien màgia, feien bruixeria, i això és pecat. Això és pecat directament. Com és pecat, s'ha de... O dissimulen una miqueta i tal, xarrameca, però és perquè per la seva religió és pecat. N'hi ha una cosa més greu, que és que aquesta gent moltes voltes no són usuaris de la biblioteca o no són usuaris del col·legi, són grups que s'organitzen i simplement ells llancen, per exemple, en els col·legis passa, no necessites tindre un fill ahí per a ser del consell escolar, que és una cosa que és aliena a la nostra cultura. Perquè aquí l'escola és pública, no? O una escola concertada o privada o el que siga. Allà als Estats Units hi ha aquest rotllo de la comoditat, la comunitat, que és que tu pots participar en totes aquestes coses encara que no estigues implicat. Que en un principi està guai, això de fer, com en les Simpsons, que se juntava tota la gent en l'alcaldia per a debatir alguna cosa i tal, però clar, ahí dones la porta oberta a que t'entren autèntics tronats en molt de temps lliure, que és el que tu explicaves. Sí, recomano moltíssim. Hi ha un humorista britànic però que treballa per l'HBO que m'agrada moltíssim, que és el John Oliver, que sempre fa com un repàs setmanal de les notícies i el tema principal. Jo feia molts anys. I havia enviat tuits, rotllo psicòpata, please John, don't come up the censorship. I fa unes setmanes ho va fer i vaig pensar, bueno, no em faré il·lusions pensant que llegeix els meus tuits, perquè bàsicament és un tema de revius d'actualitat que havia comentat com molt de passada, i està molt bé, està a YouTube, està només en anglès, però val molt la pena veure-ho perquè surten aquestes assemblees ciutadanes, els testimonis que donen, i clar, és de vergonya aliena, i ell se n'en riu, però clar, és allò de que riem perquè és ridícul, però realment preocupa això, no? Vull dir, sortia una bibliotecària explicant que havien esbrinat on estava... O sigui, això era molt heavy, agafar el testimoni de la bibliotecària, no explicar que ella ha treballat a la biblioteca i que bueno, van començar unes protestes perquè retirés un llibre, no sé què, no sé quantos, van esbrinar on vivia, van amenaçar-la a casa seva, la van amenaçar de mort, no sé què, i l'última pregunta que li fa l'entrevistadora és: teniu aquest llibre a la biblioteca? I diu, no. Era simplement que havien vist que aquest llibre, o sigui, algú a internet havia dit aquest llibre és perillós, s'ha de retirar a les biblioteques, i 4 celebrats van agafar, van anar a protestar, és que no es van ni molestar a preguntar si aquest llibre hi era. És que és això, no? Van fent pals de cec de dir, bueno, anem a queixar-nos, i és això, que es presenta gent que no té fills o no és usuari de la biblioteca pública i va queixar-se i se l'escolta, perquè com tot és obert i de llonces, i és com, bueno, a tu què t'importa si tu no utilitzes això? Però és aquesta idea, no?, és que nadie va a pensar en los niños, i res, de retirar-ho tot, i és igual que hi hagi un insult, que hi hagi una escena de sexe, el que sigui. Vull dir, si va contra la moral cristiana, blanca i americana, és totalment censurable per ells. Totalment. I és una cosa aliena a la nostra cultura, realment. O sea, és que estan important merdes dels Estats Units. Mira que se poden importar coses xules dels Estats Units i estan important la morralla.
la mercaderia més rovellada que tenen allí l'estan important sense cap problema. Bàsicament perquè aquí cada cop que hi ha hagut algun intent de censura, i recordo a Castelló, que em sembla que es va donar llibres sobre temes LGTBI Sí. a instituts, Sí. i que va haver-hi merder, que em sembla que van entrar abogados cristianos o un col·lectiu d'aquests que no té altra feina, i al final van acabar, no sé si reculant o donant la raó de dir no, aquests llibres ja han de ser perquè ningú t'està obligant a agafar-los, no? I aquí sí que són bastant més contundents, passa que també ens costa d'explicar aquestes coses, no? Perquè jo sé de casos de censura a baixa escala, però que censura, que no s'han explicat públicament, i com no s'han explicat públicament, doncs s'ha fet allò d'escombrar sota l'estoreta i fer veure que aquí no ha passat no ha passat res, i clar, és com, bueno, s'ha d'explicar també que això passa, a baixa escala, però passa, no? Per sobretot evitar... O sigui, s'ha d'explicar què està passant als Estats Units per entendre la gravetat, però també ho hem d'explicar perquè quan passen aquests casos s'han de posar sobre la taula. Molt bé, si voleu, te faig 2 o 3 preguntetes que teníem dels nostres patrocinadors. Vinga. Quan tinc temps i me'n recorde, des d'ací demano disculpes, que no és sempre, es pregunte, bueno, voleu preguntar alguna cosa? N'hi ha una, jo crec que és un poquet ahí... Bueno, Han anat a pillar el ha cable. anat a pillar. Diu, una recomanació d'algun actor jueu de l'època entre guerres. I que no siga... Esbai. És que no sé si... Vaig aixecar-me a agafar un llibre que potser encaixa, però no necessito veure. Jo ja sabia que Marta Cabat no ens fallaria. Bueno, és del 65, vale? No sé, No s'entre guerres, Marta, no val. No. No. No, és broma, parla del llibre. Parla del llibre. No. És el poeta de Gaza de Yishai Sarit, que és de Tel Aviv, sí, correcte, és de Tel Aviv, i va fer... Està bé perquè és com una novel·la policíaca, val? És un tio que treballa pel Servei d'Intel·ligència d'Israel i li encarreguen investigar un possible atemptat terrorista i tal, i bueno, bàsicament ha d'anar a parlar amb una escriptora que viu a Gaza i comença una amistat. I clar, ell, que és molt radical, molt contundent, hi ha escenes bastant dures de tortura contra palestins, doncs quan comença a establir aquesta relació amb l'escriptora, comença a canviar tot. I és com, vale, vull dir, a vegades se'ns oblida que darrere hi ha persones humanes, i clar, és un tema de rabiosa actualitat. També té altres 2 llibres que ara me'ls he pillat de la Bíblia, que un és El monstre de la memòria i l'altre és Victoriosa, que també toca aquests temes. Val? És molt crític amb tot el tema. És l'únic que, quan has dit jueu, jo ja he anat aquí. Molt bé. Entre guerres, el meu escriptor predilecte és Weich, a qui recomano absolutament. I entre guerres no ha dit entre que 2 guerres, o sigui... Exacte, hi ha moltes guerres. Segona Guerra Mundial i Guerra de Vietnam, no? Bé, també ens han preguntat sobre alguna novel·la de ciència-ficció escrita en valencià. O català. És a dir, que l'autor o l'autora... Escriguen en... Aquí m'heu pillat perquè... Jo tinc una, Jo tinc una altra. Pere, comença tu, així no li donem temps a pensar. Pues Arxipèlag, Vale, sí. del nostre amic Guillem López, que és de Castelló, del 75. És una novel·la ambientada a tota la ciutat de València, que la ciutat de València es va esvaint poquet a poquet en bombolles fragmentades on la vida passa com en bucle, una cosa super rara, i a la gent li sua la polla. Com no passa en Madrid, a tothom li sua la polla que València s'estiga esvaient. I és una cosa que està molt xula, i Guillem té un podcast que és de Tafaneres, crec que és, no me'n recordé ara, que està a Spotify, i està superbé. Els convidarem en la 4ª temporada, s'hauran de convidar. Sí, és un dels que tinc en la llista. I tu, Màxim? A veure, jo, tirant del primer convidat que van tindre a la Comoditat, Joan Tur, va escriure un llibre que a mi m'ha agradat prou, que se diu X24 o per 24, que està ambientat en una espècie de... El canvi climàtic ha anat a més, tot és inevitable, i és una novel·la realment
negra, hi ha pues, una trama i tal d'investigació, perquè la dona del protagonista ha desaparegut, no sap on està, i a la vegada te va introduint en aquest món postapocalíptic que pareix València, realment, o molt paregut a València, on no se pot viure del calor que fa. Vos recomano que se la llegiu ja, però després de l'estiu, perquè aneu a patir molta calor. I molta set, també. Em sap greu, però no. Ciència-ficció és la meva gran assignatura pendent. Aquí a Catalunya, per exemple, hi ha Mai Més que està fent... Mira, recomanaré un còmic en català, vale? De ciència-ficció. Ara ha vingut, us he mencionat. Es diu Un oceà, és de Ricard F. i són 3 volums, que ara està a punt de sortir el tercer i s'acabarà aquí, que són xulíssims a nivell d'il·lustració. És un univers distòpic, vale? I toca molt el tema de tecnologia, canvi climàtic... O sigui, ja és un món on el canvi climàtic ja ha fet el seu i la societat s'ha hagut de reorganitzar el tema. I este perquè no els tinc aquí per ensenyar-lo perquè els tinc deixats, però realment són molt xulos i s'ha publicat en català, castellà i francès de manera simultània, cosa que és molt guai i és això, és la trilogia de l'oceà del Ricard F. Quan deixes llibres, ara me ve el caps, tu te ho apuntes en una llibreta, aquí li deixes ja aquí no? Ha hagut gent que t'ha demanat llibres i l'has dit a tu no? És una cosa que tinc curiós. No m'ho faré, vull dir, si no confio en la persona no m'ofereixo deixar llibres. Acostumo a confiar en la... O sigui, aquí sempre deixo ja amigues bibliotecàries perquè sé que són les poques Sí, claro. que es tractaran bé. Sí. La resta depèn del meu nivell de confiança, perquè si em desapareix un llibre o passa alguna cosa, problema. És bibliotecària, puta de la casa legalment, però a la casa he fotut una pallissa. Val, i jo, per acabar de parlar amb tu, i si això traguem un últim tema, un tema que tu has comentat molt en el Twitter i demés i que has insistit molt és el tema de les biblioteques escolars. A mi, personalment, me toca, perquè treballo en un institut, no n'hi ha ja la figura eixa del bibliotecari. De fet, parlant amb les persones que s'encarregaven de la biblioteca de l'institut, me van dir que van fer un curs una vegada en l'únic bibliotecari escolar que quedava en tot el País Valencià, que era una espècie de figura mítica, que suposa que n'hi haurà algun més, però que és una figura que s'ha perdut i és una gran pena, i jo pense que el botànic, sincerament, perquè jo no espero res d'estos, però el botànic se ho podria haver currat i haver tingut persones dins dels instituts, escoles, que foren almenys grans, una persona, o que n'hi haguera una persona que anara d'un institut a un altre, que tinguera això ordenat com tocara i que crearà moltes dinàmiques, no sé, clubs de lectura, coses que feu les bibliotecàries i bibliotecaris, i que és una pena perquè està en mans de persones que, bueno, tu eres professor de castellà però no tens ni puta idea de com funciona la biblioteca, o professor de valencià, i normalment s'ho donen a ells. I ells mateixos t'ho reconeixen, no tenim ni puta idea d'això. Intentaré ser breu. És un temazo. Crec que al País Valencià, ara perquè ja fa temps que no parlo amb ells, perquè ja m'he tret d'això, ara ja soc bibliotecària de biblioteques públiques perquè no hi havia futur. Al País Valencià com a mínim teníeu 2 que jo conegués. Dos. A mi em parlaren de uno. Sí. Clar, és el que comentava abans bueno, entra un tema d'estalviar pasta a l'educació, perquè s'ha retallat molt l'educació en els últims 10-15 anys a tot arreu, i clar, això és el primer que es va retallar. Vull dir, de fet, el 2008, que aquí van haver les famoses retallades a Catalunya, el primer que es van fer va ser carregar-se el programa que hi havia de biblioteques escolars, sobretot la dotació econòmica i el personal que s'hi dedicava. I clar, no s'ha recuperat com a tal. Ara s'estan fent coses, però jo soc molt crítica amb el que s'està fent a Catalunya amb el tema de biblioteques escolars, perquè és clarament insuficient, però ja els ha anat bé per penjar-se la medalla i dir estem fent coses. Però bueno, també va molt lligat, que és el que comentaves tu, a la manca de respecte que hi ha per la professió bibliotecària. D'una banda, hi ha un desconeixement de que hi ha una professió, que hi ha una carrera que es pot estudiar per ser bibliotecària, i de l'altra és que ningú ens respecta, ningú ens demana l'opinió i, o sigui, hem de batallar-ho tot. Per ser-hi el Pla Nacional del Llibre de Lectura que hi ha a Catalunya, s'ha hagut de batallar per ser-hi, de dir, ei, estem aquí, vull dir, compteu amb nosaltres. Som les persones que sabem de biblioteques. I no es fa, però és que en general, vull dir, jo trobo gent explicant-me la meva feina a les xarxes socials. Dic, què estàs fent? M'estàs explicant a mi com funcionen les biblioteques? Ja veieu que m'estic emprenyant, Vull dir, és que és un tema que em fot de molt mala hòstia. Tu no veus bibliotecàries als mitjans recomanant llibres, perquè la gent pensa, no, les bibliotecàries total,
què fan? Estan tot el dia assegudes, demanant silenci Què fas? i llegint, això sí, tenim... Vamos, la nostra feina és de luxe, només cal que sàpigues dues coses. Saber fer silenci i passar-te el dia llegint. Vamos, és que és un xollo, no? I és això que la gent, com no sap què es fa a les biblioteques, no sap què fan les bibliotecàries, no sap què hem d'estudiar, o que t'has de preparar unes opos per ser auxiliar, vull dir, el que sigui, però és això que pensen, aquesta feina la pot fer qualsevol persona, i per això a les escoles el més fàcil és que ho faci un profe. Sobretot un profe de llengües, o un profe que no sigui de llengües però que li agradi llegir. Perquè jo m'he trobat casos de, bueno, és que a la meva biblioteca ho porta una profe que li agrada molt llegir. Dic, ja, però és que ser bibliotecària no és només que t'agradi llegir. Se t'ha de donar bé moltes coses. Has És de com, dinamitzar, has de fer formació, t'ha d'agradar la gent. Val? I si estàs treballant a la biblioteca escolar i no t'agraden els crios, perdona que t'ho digui, però potser que canviïs de feina. Vale? Vull dir, és que són moltes coses, vull dir, és una feina molt tècnica perquè, per exemple, hi ha tot el tema de catalogar, de saber posar, bueno, de triar quines matèries té un llibre, vull dir, hi ha tota la part tècnica, però també hi ha una feina brutal de dinamització, de saber triar llibres i de conèixer el fons que tens, vale, no te'ls pots llegir tots, però com a mínim has d'estar al dia dels temes editorials. I també hi ha tot el tema de la vessant social, vale, que no ho he pogut colar, però ara aprofito i ho colo, Vinga. que és aquest llibre de referència, que és Palacios del Pueblo, que no només parla de biblioteques i el paper social que tenen, sinó de qualsevol estructura que serveixi per unir la comunitat. Vale? I és com, són moltes coses, i la gent, i en el tema de les escolars passa això, no? Que hi ha associada aquesta idea de que si li agrada llegir o és un profe de llengua sabrà portar una biblioteca. I clar, que és un error, perquè tu has reconegut molt bé de jo soc profe, però jo no sé gestionar una biblioteca, no sé ni entrar al catàleg, no sé. Qualsevol persona, qualsevol profe que porti una biblioteca escolar i estiga implicat, el primer que te va reconèixer és jo no sé fer això. M'ho han ficat perquè algú ho havia de fer, M'han llevat 2 hores, que damunt és vergonyós. M'han llevat 2 hores i en aquestes 2 hores estaré en els patis o quan siga perquè vinguen els crios i jo els deixaré prestar els llibres perquè total això, tot el món sap fer-ho, no? A aquest alumne li he deixat este llibre, pum, ho fico en l'ordenador i ja està. Però això no és portar una biblioteca, aquestes persones t'ho reconeixeran. Jo, perdó, no volia tallar-te, però això és... No, li agraden molt les pel·lícules, doncs és director, no? És un poquet això. Quan t'has dit, lleig molt per portar a la biblioteca, doncs igual, és que veu tots els dies 2 pel·lícules, podria dirigir una? Home, doncs no. O, per exemple, m'agrada molt la cuina, vaig a muntar un restaurant. Bueno, això passa, Sí, i és com... És diferent. Disaster. I una altra cosa a mi, jo crec que també ha sigut un problema eixe de gestionar mal els recursos, perquè jo entro a biblioteques que veus uns fondos que no s'han consultat en la vida, o sigui, hi ha uns llibres que en la vida se van a consultar en la ESO o en el batxillerat, de història, de lo que siga. Vull dir, una cosa que dius, no té ningú sentit que estiga allí la revolució russa de E.H. en 800 pàgines allí, perquè ningú va consultar-ho, això t'ha costat uns diners i on realment podries invertir, que és en tindre una persona que ja no parla de que estigui a text complet, potser se pot compartir en diversos instituts o diverses escoles o el que siga, que això t'ho gestionaria bé perquè sabria exactament què comprar i no sé si m'explique. Vull dir, jo crec que també, a banda de retallar, ha sigut de gestionar els recursos pues, quan pilles una escopeta i dispares als núvols, no? Hay un manual d'usuari del Windows 98 o una cosa així, superxula. Clar, comprarem molts llibres. Sí, jo tenia a l'institut coses molt antigues perquè es feia sembla que era un cicle formatiu d'electrònica i hi havia coses dels anys 80 que ningú va llançar. Claro. Perdó, no diem llançar, les bibliotecàries utilitzem el terme tècnic esporgar, igual que els jardiners que esporguen, vale? I, o sigui, d'una banda, una bibliotecària sap com esporgar i què ha d'esporgar, vale? Que no és... La gent es pensa... Quan li dius a algú que llences llibres de la biblioteca, que a vegades no és llançar, que és simplement redistribuir d'alguna manera, bueno, la gent es posa les mans al cap, també Helen Lovejoy. És com, no, jo he tingut merders amb professors quan treballava, que no, com? Que aquests llibres ja no estaran mai més a la biblioteca? No pot ser. Bueno, un manual d'usuari de Windows 95 potser té un interès per a algú que estigui fent informàtica i estigui fent història de Windows, però en un institut no té cap mena de sentit. Enciclopèdies on la Unió Soviètica encara era una potència mundial i es parlava com a tal, dius, bueno... I això la tinc. Però això no pot estar aquí, no? I és d'una banda saber què has de treure, com ho has de treure, com ho has de recol·locar. Hi ha coses que es poden donar. Hi ha coses que jo a vegades ficava en una caixa i dic, mira, són novel·les que aquí no encaixen, però les podeu agafar i la gent se les emportava. Vale? Són moltes coses. I després
que nosaltres sabem quins llibres hem de triar. Vull dir, jo no puc comprar els llibres que a mi m'agrada i que jo llegeixo en el meu temps lliure per una biblioteca d'un institut. Per què? Perquè potser són novel·les molt adreçades a adults, però, per exemple, considero que potser una novel·leta de l'Esbaig ha de ser-hi, perquè és una manera d'acostar-los a certa literatura més d'adults. Però, clar, jo he de pensar que allà, d'una banda, doncs, tenen entre 13 i 17 anys i que necessitaran lectures juvenils. Que potser em llegeixo una novel·la d'adults que penso, hòstia, això, un adolescent amb ganes se la pot llegir. Va, doncs vinga, la comprem. I és una aposta arriscada i dius, no sé si sortirà bé o no. Però, clar, hem de saber això, no? I, per exemple, també saber, en el cas d'instituts o escoles, quins temes s'estan treballant. Clar, jo necessito saber-ho per agafar llibres, perquè potser algú vol aprofundir en aquest tema o perquè estan fent un projecte, estan investigant, han de fer un treball. Una cosa que jo feia, que, clar, vosaltres no ho feu al País Valencià, que és el tema dels treballs de recerca, que, per qui no ho sàpiga, és un treball que es fa a batxillerat consistent en investigar. Val? Hi ha molta gent que l'odia. Jo el vaig odiar en el seu moment també, perquè és com, no em vinguis amb històries, jo perquè m'he de posar a investigar. Però realment, jo ara amb els ulls d'adult i de bibliotecària, he vist que és una molt bona manera d'ensenyar-los a investigar. Per què? Perquè no en saben. Perquè és una generació que ja ha crescut amb Google i que la seva gran investigació és entrar a Google, posar la paraula, copiar, pegar i ja està. I això és un problema que pagarem molt car perquè no s'està fent l'educació i la formació en aquest tema. I jo els ensenyava com fer un treball. Una cosa que, o sigui, aprenen quan tenen 16-17 anys, perquè si no, quan aneu a la universitat, pillareu. I jo, quan vaig entrar als instituts a treballar, feia aquesta formació i fins i tot venien professors a dir-me gràcies, perquè la formació no era per mi, però jo he après com s'ha de fer treball, com s'ha d'investigar, com s'ha de citar, que no puc anar agafant imatges d'internet a lo loco i posar-les a... Clar, i era com, necessites algú que sàpiga totes aquestes coses. I és una bibliotecària i què passa? Que sortim cares, perquè pagar el sou d'una persona a jornada completa, per molt que després tu redistribueixis entre centres i diguis, mira, te'n vas 2 dies aquí, 2 dies allà i tens un dia que el destines a temes tècnics. Vale, però és que són recursos humans i és pasta perquè després, clar, no només és el sou, és tenir pasta per comprar els llibres, per comprar el material, per acondicionar la biblioteca. Jo he vist biblioteques amb mobles de l'Ikea i dic, no, és que no, una biblioteca no pot tenir mobles de l'Ikea. Una cosa és que compris coixins, però no pots comprar unes prestatgeries de l'Ikea. Això ho tinc jo a casa meva. Però en una biblioteca no, has de comprar coses homologades. Perquè les biblioteques les llibreries aquestes de l'Ikea es deformen i si no les colles bé, cauen. I hi ha hagut casos de gent que li ha caigut una prestatgeria a sobre. I clar, han de ser bones. Clar, tot això és pasta. I quan vas a un govern i dius, mira, és que volem fer biblioteques escolars, necessitem això, és com, Déu meu. Aquí també ara va haver-hi un tema que és que hi ha una fundació privada, que és la Fundació Bofill, que va convocar uns premis per biblioteques escolars i li van donar un premi a una biblioteca que em sap molt o sigui, una escola que tenia una biblioteca i em va saber molt de greu perquè la gestionaven els alumnes. Ja I veus. dic, el missatge que estàs donant és que les bibliotecàries no servim per res. Clar, i t'ho imagina't, Màxim, que ara els alumnes comencen a gestionar les classes i decideixen quins temes es fan, com seran els exàmens. Ja estic veient que s'està rient de dir, desastre total, no? I està molt guai que els alumnes puguin participar de la biblioteca i puguin aportar com els agradaria que fos i que dallonses. Jo sempre he comptat amb la seva opinió, però clar, gestionar-la, fer els préstecs... No, és que una biblioteca és molt més que això. Perdó per la xava, és que... No, tranquil·la, superbé, no? Això d'esporgar m'ha fet gràcia perquè ara s'està encarregant en la biblioteca del meu centre una persona nova i el primer que ha tingut clar és que han d'esporgar, però era una cosa que tenien allí com no sé quants milers, no sé, 30, 40.000, i que no, que això era inassumible i que havien de deixar-ho en menys de la meitat. O sigui, és a dir, un treball que no s'ha fet perquè les persones que estan allí pues, no tenen la formació i no saben i no són experts i que una persona que ho haurà portat pues, no haurà tingut que arribar a aquest punt, no? A aquesta autèntica salvatjà. Perquè després veus uns llibres allí que dius, però anem a veure, si això no ho tinc ni agafar jo, què collons faci això? No sé. Només us diré que encara no he superat el dia que fent esporga vaig trobar un llibre que sé que us agradarà molt i que només dient-vos el títol ja sabreu de què va. El ABC de l'esposa. Joder. Que me'l vaig estar mirant i me'l vaig estar llegint i era rotllo, el teu marit vindrà cansat de la feina, recorda estar esperant-lo amb un quinto a la mà i escoltar-li les seves penes, no? I era com, perdó, de quin segle ha sortit aquest llibre, no?
I és això, també hi ha molt de pànic de veure una biblioteca buida. Clar, quan fas esporga treus molta cosa i veus 4 llibres i penses, oh no, quin horror, no vinc... No, però és que primer has de treure de sobre tot això i millor que hi hagi 4 de bons que no 400 que no serveixen per res. Claro. Però hi ha molt de pànic a això i també és això que hi ha molt desconeixement cap a la nostra feina perquè associen esporgar a llançar. Llançar vol dir que vaig jo amb un paler i ho llenço tot al contenidor, quan a vegades ho redistribuïm, ho canviem, no ho sé. I és això, no?, de que per favor respecteu la feina de les bibliotecàries. Us agradarà més o menys, però respecteu la feina i també aprofito, gràcies per convidar-me, per deixar-me explicar, perquè tenim molts pocs espais de poder explicar la nostra feina, què fem, com ho fem i tot plegat. I segurament no sé quanta gent us escolta, però com a mínim, jo si hi ha 3 persones que ens escolten i que han après alguna cosa de biblioteques... No moltes més, però unes poquetes. Som un servei públic, Maxim. No, sols se mos han quedat 2 temes ahí, ja per anar acabant els mencionaré i ja està, perquè anem a fer 1 hora i mitja. Per un costat hem sabut avui que la Generalitat no donarà diners a la plec de Muixerangues d'Algemesí, que estava donant tots els anys des que estava en el Botànic, esto és el primer que han llevat, és això. Si es donaran als bous, això sí, a la setmana de bous sí que hi haurà diners. I després ja, per últim, tenim el tema de que Israel ha atacat el camp de refugiats de Rafah, pegant-li foc a unes tendes, decapitant uns xiquets, una imatge tremenda. Se calcula que s'han mort unes 50 persones, han assassinat 50 persones, no s'han mort a soles, òbviament. I al mateix temps Espanya ha reconegut, junt a Irlanda i a Noruega, l'estat de Palestina. Jo, sempre que veig una d'aquestes barbaritats com esta de Rafah, sempre pense en ara la comunitat internacional, ara han vist aquestes barbaritats, però després no passa res. Jo crec que abans els americans abans deixen caure, jo què sé, Minnesota, que no Israel, o sea, és un tema... Però bueno, jo què sé. De la primera notícia que has donat, que es toca una miqueta més a prop, igual se pot tractar d'una miqueta més alegre des de lo que hi ha. Hem de ser un dels pocs territoris on els polítics decideixen que certa cultura és roïna i que certa cultura és, jo què sé, pues és obscena o el que siga, i per això se neguen a donar-li cap tipus d'ajuda. I jo tinc una hot take, el que passa és que ara no vull dir-la perquè ja me liaria a parlar i m'ho reserve, perquè com això serà recurrent, m'ho recordes, però realment és un greu... S'ha establert molt la idea de que no s'ha de pagar la cultura perquè esto es a la ceja, no sé què, les paguitas, perroflautas, no sé què, que cada uno se pague lo suyo, però realment això és un gran error perquè al final només se fa coses de rics, bàsicament. Ho puc desenvolupar, però faré un altre podcast, que si no acabaré supertard. Farem un poquet de hype per a més endavant. Doncs, si voleu, ho deixem així. Moltes gràcies, Marta, per vindre i parlar amb nosaltres de biblioteques i llibres. És el moment de que despedisques el programa amb una cançó. No sé quina cançó has escollit. Sí, mira, vaig a fer una mica de pancatalanisme i porto un grup que m'agrada molt perquè barreja. És un grup de música punk, però a la vegada agafa temes folk, històries, llegendes de Catalunya que són poc conegudes i tal, i ho barreja tot i sonen fantàsticament bé. Fa temps que vaig a concerts i no m'ho passo bé, però els vaig veure a la Sala Apolo al desembre i, concertats. Es diuen Fetus, la cançó és Sé que venen pels camins, que és una versió d'un mite de la música folk a Catalunya, que és el Jaume Arnella, i van agafar les seves grans cançons, que són absolutament músiques folclòriques pancatalanistes, i ells els hi han fotut guitarres, crits i tota l'essència puncarra i fan, és el millor dels dos mons. Pues genial. Doncs res, vos deixem en la cançó. Si no passa res, veurem el diumenge que ve, quan les europees, i moltes gràcies, Marta, per vindre. Vinga, adeu. A vosaltres. Un plaer, Marta. Sé que venen pels camins i que canten primavera. Són els homes d'un país i és el vent de les carenes i decint els endevols deixen enrere les penes. Sé que venen pels camins i que canten primavera.
són gra d'espiga tendra, han madurat al celler i a la tina de